Bosch, un establiment emblemàtic de Mataró. Ens agradarà molt que pugueu veure aquest establiment antic, que fa aproximadament uns 103-104 anys que el té la família. El meu tio avi, el 1916, segons està documentat, va obrir aquesta botiga de Can Bosch i ell provenia d'Olzinelles. Molt jovenet va venir a fer aventura, com devia ser normal a l'època, era una persona molt emprenedora i el que va començar és a treballar en una fàbrica de pasta que estava, segons m'han dit, al carrer Pujol, i a partir d'aquest moment ell va tenir inquietud de poder muntar una botiga. I finalment, després d'algun intent fallit, sembla ser, va aterrar al que és ara Can Bosch, que en el seu moment es deia Flor de Mayo, nom una mica especial. I ell li va canviar per Can Bosch perquè quan va veure que les coses podien començar a funcionar necessitava mans i va portar a 2 dels seus 8 germans perquè treballessin amb ell. Llavors el meu avi Antonio i el que li han dit el tiet Josep, els 3 són els que van tirar endavant les botigues de Can Bosch, que molta gent els coneix per la botiga del carrer Santa Maria, però també per la botiga que hi havia allà al costat de la plaça de Cuba, que hi anava moltíssima gent. Després dels 3 germans, que un perquè van jubilar-se o perquè es van morir, al final la saga ha seguit amb la Carme Bosch, que és la filla de l'Antonio, i seguidament la meva mare, la Maria Teresa Bosch, també la va estar ajudant a Santa Maria. A partir del moment en què les dues es van fent grans, la Anna Morera, que és també la meva filla, és qui ara està portant la botiga i esperem que pugui portar-la molts anys. Si us voleu traslladar en el temps, no heu de fer res més que entrar a Can Bosch, tot i que es venen coses actuals, només faltaria, però podeu veure que hi ha elements del gairebé el primer moment, el taulell, alguns cartells que estan penjats en el mostrador, hi ha algun cartell que està penjat a dalt que el va pintar el meu altre avi, pintats a mà, com es feia en l'època, que és el cartell del Sabó Helena, i que és preciós. Les vitrines, les prestatgeries i després elements decoratius que també hi ha, com podrien ser algunes bàscules que actualment no estan en funcionament però que són antigues i decorativament hi ha ampolles i coses que provenen d'una època. Un altre dels elements que podem trobar són les botes de vi, que jo no recordo tampoc haver-les vist en funcionament, però com a element decoratiu actualment segueix estant aquí i en el seu moment sí que van estar en funcionament, però que suposo que per temes de manteniment, etc., es van deixar d'utilitzar. Actualment mantenir una botiga així costa molt perquè tots els elements diguem-ne que ens aboquen a l'antiguitat i és molt maco, molt bucòlic, però en realitat són establiments que el que volen és mantenir-se a la vida i mantenir elements anteriors. Per exemple, comprar a granel, va haver un temps que això era com impensable, quan tota la vida a Can Bosch s'ha venut la pasta a granel. Però que tornem una mica a l'antiguitat amb determinades coses i penso que la modernitat que hi va haver-hi en el seu moment, que tothom va voler canviar i modernitzar les botigues, que van fer decisions que en alguns casos també han estat molt encertades, a Can Bosch, pel que sigui, no es va prendre aquesta decisió i ara tenim aquesta petita joia ubicada a la ciutat. Però, com a tot arreu, són joies que per mantenir-les cal que la gent compri.